sabeu, avui és l'últim dia. Me'n vaig un any a fer una investigació a Lima, bueno, a acabar-la. I avui és l'últim dia, així que em despedeixo. Vale? Vindrà un professor que es diu Carlos Alberto Valderrama, que em vindrà a substituir a mi i estarà durant aquest any. Carlos Alberto Valderrama es diu. De Colòmbia. De Colòmbia, i vindrà de Colòmbia fins aquí. Bueno, ja porta aquí uns anys i ara treballa en diferents instituts i ara l'hem agafat aquí perquè hem cregut que era el millor candidat. Panxito em donarà classes amb. Ja, sí, Panxito aquí. Que no el volem. Un moment, però què esteu dient? Ara hem d'obrir un debat sobre això? No, però aquí en Panxito no el volem. Però una mica de respecte. O sigui, és igual de vàlid que els professors i professores d'aquí. En fi, bueno, això, que vagi tot molt bé i que seguiu també amb els estudis. Vale? Adéu. Y qué buena onda, ¿no? Lo del mismo profe. ¿Ese que es el latino? Sí, tiene buena pinta la cosa. Sí. ¡Quina ràbia! Deia, sí, els espanyols tenen aquí sense treball i només els donen el primer any de primer. Ja. Tu creus que serà com els acordes de cans que s'ho tenen a televisió? Sí, aquest és el típic que arriba aquí, comença a trepitjar amb coca i... Vale. Uau, quins companys més racistes tenim a classe, eh? Que és flipant, vull dir, estic indignat. Sempre són els mateixos, a més, vull dir, fa fàstic tenir-los a la classe. Quina pena, ara se'n va la Míriam i ens ha de vindre aquí un immigrant. Ja, amb la bona tutora que era. Sí, això era Colòmbia, saps? Que a mi no em fa molta gràcia, me tenen fama de ser narcotraficant. Ja, t'imagines que ha estat a la presó o alguna cosa? Si és narcotraficant? Sí, home, imagina que en rapta o ara ens porta aquí coca i es fot una ratlla al mig de classe, saps? Que no. I a mi person d'aquests no. Bueno, jo sé que la mínima tonteria vaig a la directora i perquè jo passo a estar un curs. Jo també. Que ens queda pollo, si no. Perquè les presenta a Colòmbia a saber com són. O sigui, si és narcotraficant i ha estat a la presó i ve aquí, ja a saber el que la pot liar. Ja. Uah, tio, nois. Segur que estan dient per allà. Calla, que no liarà. No sé, diuen que si el profe serà narco, que si haurà estat a la presó, uah. No sé, però... Us imagineu, tio, que el profe és narco o algo? Sí, uah. A veure. ¿Coneixeu algun professor colombià? Qué bueno. Ey, pero qué onda, ¿acaso lo conocen? A ver, ¿lo conoces tú? Yo sé lo que me dicen los noticieros. Y dicen que todos los colombianos son narcotraficantes, yo lo dejo allí. Y he visto un documental sobre cárceles que, bueno, las posan en plan tope de chungas, que están plenas de narcos y que se asesinan entre ellos. Buah, bueno. Que no, ni us ho plantegeu, i menys els hi feu cas a aquells que són uns racistes, vull dir, què és això? A més, si ha estudiat en el seu país, què ens ha d'ensenyar? Pues mira, t'ho explico. Ens ensenyarà la història del reggaeton i a com cultivar coca i coses així. Tio, que no us ratlleu, en sèrio? Tio, però aquestes conyes no. La culebra que hoy yo me acompaño, que se ha ido de vacaciones también. ¿Usted ya quiere vacaciones? Sí, a nosotros también. Así que lo que venimos es tratar de darle la semilla de Pachacué. ¿Pachacué? Bueno, Pachacué no llegó, pero ya lo se lo traigo. No más un momentito, sí señor, que aquí lo que venimos es a cura. Una ya. ¡Wow! ¡Chao! ¡Wow!
Carlos Alberto Valderrama i serà el nou profe de Història i Geografia. El substitut de la professora Míriam i el que m'agradaria és mostrar-vos una manera diferent de veure la història i la geografia i com a tema els porto el tema de la colonització que va començar fa alguns segles allà a l'Amèrica Llatina i que encara continua a través de les multinacionals. I el porto del nou país, Colòmbia, és un producte típic. Coneixeu, no? Sí? Ui, perdoneu. Se m'ha oblidat una cosa. Ja torno. Havia oblidat els dos productes que aprendrem per la preparació d'una especialitat colombiana. Mireu aquí, aquest és el paquet que conté la farina de blat de moro, que és un producte típic de Colòmbia, de Panamà i Venezuela. És un producte ancestral, però les multinacionals ara s'han apropiat i ja ho fan el que feien les indígenes en l'època, que feien i aixafaven el blat de moro. Ara les multinacionals ja ho fan i a més amb la manipulació genètica. Afegirem i prepararem el producte típic, que és l'arepa. Esteu preparats? Sí? Menjar arepes? Molt bé, doncs anem directament a la cuina, que ja està tot llist. Així que, si algú me porta la farina, sí, clar. Vinga, vinga. Institut Menéndez y Pelayo, Via Augusta. Sí. Veniu el més ràpid possible. És un assumpte de vida o mort. Mare de Déu. Els estaré esperant. Molt bé, doncs aquí tenim els diferents ingredients específics per fer-les les arepes. Per començar hem d'utilitzar l'aigua calda, una mica calda. I no massa, perquè si no, després no podeu manipular la farina. I per començar, aquí afegim la farina. Max, el podries mullar una mica, sisplau? Mireu, afegiu també una mica de sucre i de sal. I després el formatge. Sí. Sí. I preparem mentrestant l'oli del pont. Carlos Alberto Valderrama, la policia ja està aquí. Que passi, que passi, que passi, que farem moltes arepes també per a ells. Vinga, vinga, passeu, passeu.